L'illa mallorquina no passa pel seu millor moment. A Canyamel han tingut una idea per reinventar la comercialització del producte. La ramaderia Ses Veles ofereix el litre de llet a través de màquines expenedores i el preu d'un euro. Així el client s'estalvia en pagar intermediaris. Per respondre a la demanda de productes de qualitat, l'explotació ramadera de Ses Veles a Capdepera ha començat a distribuir llet de manera directa a través de màquines expenedores. La primera d'aquestes s'ha instal·lat a Manacor, al costat de la benzinera de devora a l'hospital. Les màquines ofereixen directament llet fresca de granja prèviament pasteuritzada i amb la temperatura i les condicions higièniques sanitàries adequades. Pensant que és la millor forma de distribuir llet fresca directament al consumidor, perquè és una llet que fa molt pocs dies que ha sortit i que està produïda, no? Nosaltres, a la mateixa vaqueria, pasteuritzant la llet, és una llet que ja és apta per consum humà, no s'ha de bollir. La llet es conserva en aquests contenidors a 4 graus i es reposa al manco una vegada cada 2 dies. Després de comprar-la, el consumidor la pot mantenir un màxim de 7 dies al frigorífic. La llet està agradant molt, és una llet, insisteix, de molta qualitat, i és un poc la sensació de la gent de poder tornar, de recuperar els valors d'aquell temps, no? De la llet fresca. N'hi ha prou amb acudir amb una ampolla de vidre o de plàstic, indicar la quantitat que volem i deixar que la màquina ens proporcioni una llet baixa en grassa i, segons els ramaders, amb més vitamines i minerals de les que podríem trobar a un supermercat.